tots ens hem d'estar implicats. Vol dir un abordatge on aquí participa des de Salut, evidentment, però hi participen els serveis socials, hi participa Educació, hi participa Habitatge, hi participa eh, Ocupació perquè entenem que per promoure l'autonomia d'una persona i empoderar les persones davant la vulnerabilitat que suposa i el risc d'un trastorn mental, hem de tenir aquesta vessant integral. Considerem tan important les mesures que es puguin plantejar com l'avaluació de les mateixes i la possibilitat de correcció en cas que aquestes es manifestin errònies o insuficients. És per això que estarem atents a la taula d'indicadors que s'anuncien al document que es durà a terme i es presentarà a la taula que esperem que es faci properament. La prevenció de la salut mental és clau i sobretot començar-la des de la infantesa, on s'estableixen els primers vincles. Però també és molt important que aquesta prevenció es faci no de manera puntual, com s'ha fet fins ara amb tallers puntuals a les escoles, sinó que sigui un treball continuat des dels primers anys escolars fins, eh, fins als finals. Entenem la salut des d'una visió integral del concepte tant, tal com ho fa l'OMS, és a dir, com un estat físic, mental i social de la persona. Per això donem tota la importància als factors socials de la salut, tal com les desigualtats que són determinants en el nivell de salut mental en una societat aquests objectius els compartim. El que passa és que trobem a faltar en aquest pla més concreció i després també una sèrie d'instruments a l'hora de portar-ho a terme. Pel grup popular sempre hem posat l'accent en l'atenció primària. És importantíssim reforçar l'atenció primària per l'atenció precoç de les malalties. I en aquest sentit, el seguiment que hem de fer del malalt i la derivació també a l'atenció especialitzada. És un pla molt ambiciós i entenem que això pot ser un dels seus problemes. És un programa, un programa de màxims i que creiem que va poc al detall real. Alhora entenem que hi ha propostes que s'inclouen en aquest pla que es podrien haver endegat aquest mateix curs i que no hem vist que així sigui.